Benvinguts Arquinautes, benvinguts al capítol 6, Jocs de lluita per 3, Gumball Fatal Fury 2 i Samurai Shodown. Continuem, doncs. Sortim, sí, sortim del joc que estàvem jugant en el directe. Va, i anem directes al joc. Real Ball Final Fight. Real Ball Final Fight. Aquí. I activem la pantalla de Real Ball Fatal Fury 2. Anem a tastar-lo. Veieu com Amazon Prime. Activar amb la A. Amb la A del mando, Sí, estic jugant amb aquests jocs amb el mando. Tinc un mando d'aquests d'ordinador. Amb el LR fiquem crèdits. I ja està, i juguem. I triem un personatge. S'ha tornat boig. Aquí s'ha tornat boig, no ho he fet abans. Resetegem, però no sé què m'ha fet aquí. Una cosa rara, no l'havia fet mai. No. No, per què em fa això? Shanghai. A veure, que no s'hagi fet alguna cosa. No, perquè no es mou automàticament. Aquesta és la Chun-Li d'aquest joc, Està clar. I aquest és el Sagat, això. El Sagat. Em recorda molt el Sagat barrejat amb un riu Sagat. Sagat riu. La Li Changfei és molt forta. El cop veieu aquesta petita peculiaritat que anem cap a l'altra banda. Que és amb el LR. Tornem. Veieu? És fort, Aquest no me'n recorda ningú, Aquest personatge. Bueno, parlant molt... No. Terry. Va. Estem al laser.
és una carretera. Aquest és un camionet. Imaginem que, jo què sé, està insinuant a aquesta noia, a la Li Chongfei, i no li ha agradat. Ja està. I es baralla. Podem imaginar aquesta història. O no sé el que se s'acudeixi. Sembla més el Ken amb cabells superiors. Ens està posant a l'Andy, ens està costant una mica. Els pèls. Oh. Aquí de moment tenim avantatge, però hem d'anar molt de compte i no confiar-nos. Aquest Andy i hem guanyat però per temps, Yamazaki, aquest és un matón. Aquest és el típic costiota de l'anime. El Yamazaki aquest. És el típic que està en una banda de... I ens ha guanyat. Intentem fer l'Ariuken. Anem aquí. I ens ha guanyat. Hem perdut. Begut Sarquinauta, hem perdut. Hem a Samurai Shodown. Perdoneu. Aquí. Samurai Shodown, que estarà per aquí. Perdó. Samurai Shodown, l'any 96. Un joc de lluita de samurais. No que hi ha diversos modes. No recordo malament. Juguem. I triem, no sé qui triar. Espereu. Aquest, de pallasso. Aquest, no sé com es diu. No sé, aquest que estem en blau. Teniu 10 minuts per guanyar. Serà justo.
Quina tècnica més interessant, el Ukio aquest. Ukio no era la noia aquella que estava enamorada del Ranma, que feia creps i es vestia de... No, feia passar per noi. Ui, oblidava que teníem dos rondes. Apa, apa, apa. És suficient, ens diu. Anem a un lloc anomenat Obama. Anem a veure l'Obama. No ens queda massa clar. I ens enfrontem a Galford. Per als 90 no estan malament els gràfics. Oh. Oh. Correcte. Aviam si aconseguim vèncer. Ens està posant molta pressió. Aquest Galford ens està complicant la vida. Un a un. Hòstia, l'hem tallat. Que fort. Ukio Tachibana. Sang. Quin escàndol, o alguna cosa així diu. Ens enfrontem a Nakobaru. Vinga. Vinga, Ukio. No està bé que ens van matar tocar després. No, aquí no. Nakoguru. Ja dic, utilitza el llop com a arma. Punt. Kyo Tachibana. Atenció. Està no igualat, però en risc de que ens guanyi. No anem en compte. Veieu el que us dic? Ens ha guanyat. Nakoruru ens ha guanyat.
Recordeu que demà tindrem Bus Simulator 18 al matí, de 10:30 a 12, i que tindrem com a la tarda Battlefield 2 en espanyol, a la tarda de 8:30 a 20, de 10:30 a 12 i de 8:30 a 20. I un SNK en francès, jocs SNK, i els dos jocs que presentarem després d'aquest, en espanyol sí que es van presentar. Ho revisaré, crec que sí. I ens ha guanyat... Però només ha guanyat un combat, Cuidao. Estem aquí dramatitzant, però... I ens ha guanyat, passarem al següent capítol. Capítol 7. Altres jocs que es diuen, ara ho revelarem, perdoneu, Shotgun King. La història és curiosa. Shotgun King i Dexter Stardust. Vale.